per mi ha sigut un escalf impressionant. Vull dir, jo vaig ser la primera en baixar al carrer quan em van avisar que hi havia un foc, i la impressió jo crec que no l'oblidaré mai, no? Que encara se'm posen els pèls de punta quan hi penso. Aquella sensació d'impotència, ningú de la meva família o el meu germà ni els meus fills, ningú de la Junta em responia al telèfon perquè estàvem tots dormint, però no em vaig trobar sola. Vull dir, vaig tenir molts carrers, molta gent, molt districte, molt agraïda a tothom, i aquest escalf és, crec que tots se'ns ha tocat la fibra, perquè tocar el guarnit és tocar-nos a tots. És una llàstima que s'hagi de veure en premsa, en televisió, aquesta unió per aquest motiu. La gent ha de saber que estem units sempre. Al final també es va resumir molt a la premsa, així que es deia que, i ho vau dir aquí a Carrer Verdi, que som una família. Al final una família que ha treballat durant tot l'any per la festa major, una festa major que sembla que cada cop costa més de mantenir, de treballar-hi i de ser-hi presents, però és que, deies pels de punta, és que a mi també. Vull dir, tot aquest suport de ser-hi, de pensar tothom en Verdi, totes les converses del dia 17 anaven cap a Verdi, amb les mostres de suport constants. Sí, doncs pertany a una comunitat, no? És el sentiment així més important, perquè el dia una mica que vam fer aquesta ofrena, no? Em sentia com una mena de dol, un funeral, no? Era com una cerimònia d'un funeral, no? Tothom allò com molt... no sé, sí, implicat, aquesta implicació, no? I generositat, no? Crec que va ser un exemple de comunitat, no? De suport i comunitat. I al final la Festa Major de Gràcia és una festa autogestionada per els que la muntem, o sigui, no hi ha ninguna entitat, hi ha fundació que una mica coordina entre tots els carrers, però al final qui fa possible aquesta festa som els participants que guardim els carrers. I sí, tots els que vam estar presents en aquest acte, jo crec que, almenys per mi, se'm queia la llagrimeta i pèls de punta, perquè realment va ser molt emotiu, i aquesta sensació de ràbia, de que hagi de passar com una desgràcia per a vegades trobar-nos tots, i sobretot això, la llàstima per les companyes de Verdi que havien fet un esforç increïble, havien fet una portalada magnífica, i que s'acabés tot d'aquesta manera és una llàstima.